Saps que hi ha grans empreses del país i multinacionals que ofereixen serveis punters de veu digital en català? Al mercat hi ha sistemes de reconeixement i síntesi de veu en català que les empreses poden incorporar als seus serveis automatitzats de telefonia, etc. De fet, les principals companyies tecnològiques globals en els serveis que ofereixen a les empreses inclouen tecnologies de reconeixement de la parla, gestió del diàleg i síntesi de veu en català. És el cas d'Amazon, Google o Meta. Si bé no sempre, han incorporat l'opció a tots els productes disponibles per a la ciutadania, com ara els altaveus intel·ligents. D'altra banda, empreses del país ofereixen serveis d'aquest tipus amb una altíssima qualitat. A més, gràcies a bases de dades públiques com Common Voice o el projecte Aina, impulsat pel Govern de la Generalitat de Catalunya en col·laboració amb el Barcelona Supercomputing Center i a la força conjunta de la ciutadania i les administracions catalanes, el futur apunta a favor del català en aquest tipus de tecnologia.